vaig reunir en ells per a que em contaren un poc com eren o com són les dones d'ací, quina és la característica, les particularitats de les dones d'ací. I bueno, em van contar, entre altres coses, que les dones d'antes treballaven en la pansa, que així el forn es gasta molt, que algo molt típic és la cassola, i sempre són les dones les que porten les cassoles al forn, que són dones molt d'obrir casa a tot el que vinga de fora i que no falte mai de res, com molt servicials, no? I que són també molt mares, molt d'acollir, de cuidar, d'estar un poc la feina en el camp, la feina en els riuraus, en la pansa, portar... Pensaven que eren cassoles en un principi, però no és pa, portant pa al forn. Tu? Estàs ahí? I després, aquesta part més de maternitat, de criança, de companyia.